Vaja, avui faig 10 anys. Déu-n'hi-do. Amb 10 anys ja he viscut moltes coses. He conegut molta gent. I he canviat molt. I ja començo a ser gran. Avui m'agradaria fer un passeig per la Rambla dels Records. Avui vull fer memòria dels meus 10 anys. Dels 10 anys amb Televisió Badalona. Bona nit i benvinguts des del Teatre Zorrilla. Abans de res, i que soni un tòpic, agrair-los la seva presència. Sí senyor, moltes gràcies a tots vostès per ser aquí, per acompanyar-nos en aquesta nit tan especial i també moltes gràcies a la gent que ens està seguint des de casa. Aquesta nit és especial com qualsevol altre aniversari. Televisió Badalona fa 10 anys d'una programació continuada al servei del ciutadà i de la informació de proximitat. Però només una dècada i esperem que n'hi hagi moltes més. Nosaltres, al llarg d'aquests 10 anys, Televisió Badalona hem pogut anar sentint certes melodies que ens anunciaven bé que ara venia el Badalona Notícies o el Sortida Nord o el Debat. Són les sintonies de televisió. Amb elles també les recuperarem, les escoltarem aquesta nit de la mà de la nostra orquestra. La TVB Band! Amb ells refrescarem els 10 anys de Televisió Badalona i també reviurem els seus inicis. Uns inicis que repassem ara mateix amb aquest primer tastet en aquest vídeo. Després de 3 anys i 8 mesos sense emetre, la freqüència de Canal 51 seria adquirida definitivament per l'actual Televisió Badalona. Abans, però, calia formar una nova societat que s'anomenaria Badalona Comunicació, una nova entitat municipal per la gestió dels 3 mitjans de comunicació públics, la ja existent Ràdio Ciutat de Badalona, la nova televisió local i la futura revista d'informació de Badalona, Bétolo. Finalment, al desembre de 1999, s'aprovaria el canvi de nom de l'empresa i Ràdio Ciutat esdevindria Badalona Comunicació. Quan la Maite em va cridar, doncs vaig sentir una alegria, perquè un dels treballs més remunerats espiritualment ha sigut aquest de la ràdio i de la televisió. Per tant, tota la comunitat de Badalona Comunicació va ser molt maca i jo vaig disfrutar molt. La meva etapa aquí va ser, possiblement, va culminar la meva carrera professional fins que em vaig jubilar. Però va ser el 14 de febrer de l'any 2000, a les 8 en punt del vespre, quan l'alcaldessa de Badalona, Maite Arquer, posava de nou en marxa l'emissió de Televisió Badalona. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Aquestes són les primeres imatges que tots els badalonins i badalonines van poder veure fa 10 anys. L'evolució de la televisió va ser espectacular i la seva consolidació amb la ciutadania gairebé instantània.
En només uns mesos, d'una emissió diària de 30 minuts, es va passar a una programació pròpia de 2 hores. A més, el 25 de gener de l'any 2002, TVB guanyava el Premi Miramar a la millor televisió local de Catalunya de 2001. Però el gran salt es va produir a principis de l'any 2003, quan Badalona Comunicació va deixar les estimades però petites instal·lacions del carrer de Mar i es va instal·lar al carrer Sant Agustí del barri de Morera, on continua en l'actualitat. Es van unificar tots els serveis en 1.400 metres quadrats distribuïts en 6 plantes. Amb aquesta base física i el veritable capital de l'empresa, els seus treballadors i treballadores, el futur es presentava prometedor. Tots els anys compten, però en concret, el 2006 va tenir un especial significat per Badalona Comunicació per 2 motius. El 25è aniversari de Radio Ciutat i el relleu a la gerència. Jordi Soler es jubila i n'agafa el testimoni Joan Montornès. Aquest canvi marca necessàriament l'inici d'una nova etapa, nous objectius i nous reptes que venen marcats per la consolidació de Televisió Badalona com a empresa fonamental en el món del panorama comunicatiu de la nostra ciutat. El que passa a la televisió està molt bé, però no ens hem d'oblidar. De fet, no podem ni volem oblidar-nos dels autèntics protagonistes, molts dels quals esteu ara mateix asseguts aquí a la platea. Estem parlant d'aquells que doneu sentit a la feina que fem nosaltres, el públic, el nostre estimat públic. L'Emma Teixidor, micro en mà, parlarà amb ells, ho farà des d'aquesta platea. Emma, bona nit. Molt bona nit. Doncs precisament, com dèieu, alguns dels protagonistes de Televisió Badalona són avui aquí asseguts a platea i amb ells precisament en parlarem. Però quina va ser la primera cara dels informatius de Televisió Badalona? Doncs sí, la tenim aquí, és ella. És l'Anna Borrell. Molt bona nit. Bona nit. Què tal l'experiència i el dia a dia de treballar en una televisió com la nostra? Bé, jo recordo aquests inicis, tal com es veia en el vídeo, que hi havia molt d'entusiasme posat i aquest entusiasme s'empaltava. Aleshores, jo recordo l'Ester Marquès, que va ser l'ànima mater, i de fet es nota aquí, qui està darrere de tot això també, doncs de tot aquell projecte inicial que teníem moltes ganes nosaltres també d'aprendre i que hi vam posar tota la nostra energia. De fet, almenys per mi a nivell professional i personal va representar molt, perquè va ser la meva manera de posar-me en contacte no directe, no és que en les entranyes d'un mitjà que de fet, i d'una professió que no només és una professió, ha de ser una vocació 100%, perquè va representar molt de desgast personal, molta energia, però alhora també em va ensenyar la base i tot el que després m'ha servit per tot, vaja, en aquesta professió. Doncs perfecte, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i disfrutar d'alguna manera. Doncs bé, hem parlat amb una d'aquestes protagonistes, però com veuen en l'escenari del Teatre Zorrilla, s'ha convertit avui en una mena de magatzem que plega decorats, objectes, plega també plafons que han decorat els platós. Però no només els platós són els espais imprescindibles per fer televisió, sinó que hi ha un espai que també és bàsic. Es tracta de la realització. Allà ens n'anem precisament a darrere de l'escenari del Teatre Zorrilla i tenim una realització mòbil. Allí tenim a la Susana Soldado i el Ricard Gaeta, dues persones que coneixen la història de Televisió Badalona com si fos la història de casa seva, perquè l'han viscut des del primer dia i dia a dia. Doncs amb ells en volem parlar. Molt bona nit. I ha canviat molt Televisió Badalona? Molt bona nit a tothom. Molt bona nit, com estem? Doncs ens preguntava si havia canviat molt Televisió Badalona en 10 anys. Imagina't, si ha canviat que un programa com aquest no el podríem haver fet, perquè darrere hi estan treballant aquesta nit més de 40 persones. I fa 10 anys no hi havia tanta gent treballant a Badalona Comunicació. Llavors, també hem tingut durant aquests 10 anys un canvi tecnològic molt important. Hem passat del sistema analògic de televisió al sistema digital, el famós TDT. I això que ens ha permès fer, treballar amb més professionalitat i amb més... Tenim un programa a fer, Som-hi? Bueno, continuem, que això ha de tenir un ritme. Vinga. Dintre platea. Bona nit, em dic Enric Magú i estic aquí per 3 motius. Primer, per celebrar el 10è aniversari del Festival Internacional de Màgia de Badalona,
al Memorial Ichan. Segon, perquè fa 30 anys que em dedico al món de la màgia, professionalment. I tercer, i no per això menys important, per celebrar el 10è aniversari de la televisió de la meva ciutat. La televisió et dona això, et dona entreteniment, et dona notícies, històries. De fet, fa 10 anys, jo quan era petit, la televisió a Badalona no hi era, però sí és cert que la meva àvia ens reunia al menjador de casa seva, al voltant de la taula, i ens explicava històries, ens llegia contes, ens fomentava el gust per la lectura. A la llum d'aquesta espelma, semblava com si les seves històries cobressin vida. Tot el que puguis arribar a imaginar és possible, deia, mentre lentament encenia l'espelma. I jo, bocabadat, em deixava endur per la màgia de les seves paraules. Avui, aquesta nit, m'agradaria compartir amb tots vosaltres la història que més m'emocionava de les que explicava l'àvia. Era una història d'amor. Tracta de l'enyorança que sentia algú al perdre a qui més estimava. Per viure aquesta història, cal que tots hi poseu imaginació. Tens imaginació? Sí. Tu creus que tot és possible amb imaginació?
Aquest aplaudiment per la Laura, gràcies, guapíssima, molt amable. I que continuï la màgia. Jo volia felicitar a Televisió de Badalona per aquests 10 magnífics anys en què ens heu fet arribar cada vegada a més cases, a més hogars, el vostre programa, les vostres idees. Moltes felicitats i espero estar aquí per d'aquí 10 anys més o a les bodes de plata. Soy Concha Velasco y quiero mandaros un pato molt forte y moltes felicitats por esos 10 años de televisión en Badalona. Espero que no solamente cumpláis 10, sino 20, 30, 40, 50 y que yo lo pueda ver. Eso ya es más difícil. Un pato. 10 anys, dieu, home, 10 anys són moltíssims. La veritat és que jo d'aquesta tele l'he viscut sempre com a espectadora, és a dir, que no hi he arribat a treballar mai com a badalonina periodista. Per tant, l'únic que puc desitjar és 10 anys més, continuar treballant i continuar sent cantera de periodistes que després veiem a altres llocs. Un petó i moltes felicitats. Bona nit. En un món cada vegada més global, la informació de proximitat es revaloritza. És important saber què passa a l'altra punta del món, però també és important contestar-nos a preguntes com el què, el com, el qui d'una notícia. El per què? El per què del que passa al costat de casa nostra. Ah, i el quan, perquè diuen que els periodistes som els cronistes de la nostra època, aquells que expliquem les transformacions que experimenta un continent, una ciutat, un país. I quina transformació ha viscut Badalona? Quina transformació ha viscut la nostra ciutat? O millor encara, quina transformació viurà en un futur Badalona? Potser l'Emma ho sap. Doncs jo ja et dic d'entrada que no en tinc ni idea de quina és la Badalona que ens espera en el futur, però jo ja m'he espavilat i he buscat algú que podria explicar-nos potser aquesta Badalona imaginària dels propers 10 anys. Per això m'acompanya el periodista Iu Forn. Molt bona nit. Bona nit a tothom. Quina seria aquesta Badalona imaginària en els propers 10 anys? Home, en els propers anys hi haurà bastants canvis urbanístics, hi haurà canvis socials, però molts canvis urbanístics d'aquesta Badalona que veiem cada dia, que influiran evidentment a la societat. Per exemple, arribarà el metro a molts barris, i és que el metro normalment uneix a la gent, per tant molta gent s'unirà, es casarà, hi haurà molts fills que no crec que els tinguin al metro, per tant d'aquí 10 anys, quan fem els 20 anys de la televisió de Badalona, hi haurà uns problemes d'escoles brutals, tots els nens que hauran nascut gràcies a aquest intercanvi al metro. També el metro arribarà, a la línia 2, arribarà a una plaça que potser d'aquí 10 anys ja sabem com es diu, o no. Per tant, tenim 10 anys per decidir. Per cert, gràcies, s'ha notat que han vingut els meus pares a donar-me suport. També d'aquí 10 anys tindrem a Corte Inglés i els jutjats allà a Can Llames, llavors jo recomano als badalonins que vigilin, perquè si van al jutjat
Pot ser que surtin amb una americana o al revés, que vagin a la planta Caballero del Corte Inglés i surtin amb 2 anys de condemna a cambrians. De moment a Badalona no està previst fer cap presó, tot i que en els laterals de l'autopista, els de dalt, pot ser que algun dia quan els facin allà hi hagi una presó o no, també, perquè la rapidesa amb la que estan fent-se aquests laterals fan que en aquest moment jo potser hagi de marxar a mirar les obres, perquè està corrent molt. Després un altre tema també important serà el Museu del Còmic i la possible arribada del tramvia, que espero que aquest tramvia tingui més passatgers que l'autobús que fa el recorregut des del centre de Badalona fins a Sant Adrià, que hi ha de baixa per depressió el conductor d'aquest autobús, perquè està sol sempre. Jo us ho recomano, si algú ve de fora de Badalona, que porteu-lo a veure perquè és digne de veure's. És l'autobús que sempre va un senyor sol. Senyor... També han vingut els meus tiets perquè si no, no omplíem. També d'aquí 10 anys què passarà amb la penya? És el gran tema. Ricky Rubio haurà tornat i l'haurà comprat? És el dubte que tenim. I en cas que la compri es passarà a dir Masnou o alguna cosa, sap què li vull dir? I després ja, per anar acabant, perquè ja s'està fent llarg això, aviam què passa amb el canal del Port, que és un tema que també és bastant apassionant, sobre el qual no diré res perquè he vist que hi ha l'alcalde i és més alt que jo, amb la qual cosa la meva integritat física pot perillar. D'aquí 10 anys, quan faci 20 de Televisió de Badalona, tots aquests temes seran molt punyents i hi ha un tema també molt important que em deixava, que és la nova Rambla, que també va molt ràpida, que ja la tindran llesta algun dia, i el nou passeig que va fins al port, que està molt bé perquè així tothom podrà anar a veure els nudistes sense dissimular. I també està molt bé perquè servirà perquè vianants, patinadors i ciclistes, tots ells s'atropellin mútuament i d'aquesta manera tingui sentit l'ampliació de l'hospital, que tot és va tot lligat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De res, home. Fins ben aviat. Disfruta, acaba de disfrutar. Doncs, en tot cas, hem vist ja quin seria aquest futur imaginari de Badalona en els propers 10 anys. Hem vist alguns presentadors, hem vist la realització. Potser ara estaria bé també anar fins a un altre lloc emblemàtic de Televisió Badalona. D'on surten les notícies? De la seva ànima, de la redacció. I quin seria el tema bàsic de les notícies i que omple informatius? Evidentment, la política. Aquests 10 anys Televisió Badalona ha fet un esforç per poder explicar a la ciutadania tots els canvis dins de l'estructura de l'Ajuntament i la seva evolució. Podríem dir que els polítics de Badalona ens han donat molta feina. L'any 2000 la ciutat tenia una alcaldessa, Maite Arquer, i l'any 2010 té un alcalde, Jordi Serra. En aquest temps no solament hi ha hagut un relleu a l'alcaldia, sinó que també la composició del cartipàs municipal i els regidors i regidores ha canviat. Les càmeres han estat presents en tot moment a la nostra ciutat, en els bons moments, com les celebracions dels aniversaris dels ajuntaments democràtics, i en els dolents, com per exemple el passat estiu, malauradament la mort del regidor de Cultura, Jaume Vives. El PSC, amb Maite Arquer, va guanyar les primeres eleccions el 1999 i va pactar amb Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida, una coalició que repetiria 4 anys més tard i a la qual s'afegiria Esquerra Republicana. Aquest partit va aconseguir representació al consistori per primer cop després de la instauració de la democràcia. I el Partit Popular, a l'oposició, es va convertir en la segona força política a l'Ajuntament de Badalona. Un dels canvis destacats, però, va arribar l'any 2007. El Partit Socialista va guanyar novament les eleccions i va repetir pacte amb Esquerra Republicana de Catalunya. Aquesta vegada, però, no va arribar a un acord amb Iniciativa Verds Esquerra Unida i Alternativa i va acabar formant govern amb Convergència i Unió. El 2008, Maite Arquer va renunciar al seu càrrec per convertir-se en senadora i Jordi Serra es va convertir en l'alcalde de Badalona. Per la televisió i per la resta de mitjans de la casa, les eleccions són una mena de prova de foc. Podríem dir que ens donen molta feina, però que també ens serveixen de molt estímul. Seguim els candidats a tots els actes de campanya, els mítings i fins i tot els gravem fent un ou ferrat. A la jornada electoral estem molt atents a tot el que fan i tot el que diuen per portar la informació als primers a la ciutadania. I vaja, ja estem esperant i pensant en el 2011, que és un any d'eleccions municipals.
Hem escoltat la crònica política d'aquests 10 anys de la mà de la nostra companya, la Mercè Roura. Hem intuït una certa evolució política d'aquests 10 anys, és evident, però també el que podíem constatar és una transformació de la fisonomia de la ciutat. I què millor que ens ho expliqui que una persona que l'ha caminat i l'ha passejat molt. No només això, també ens ho ha sabut explicar i molt bé en un programa de televisió a Badalona, el Badalona Camina. Estem parlant de l'Enric Ferreres, l'home que camina. Vaig agafar el cotxe, em xiulen, em piten, em diuen de tot. No pot ser, no ho dieu, això de l'home que camina. No ho dieu. No, d'acord, queda apuntat. Vale. Bé, anem per feina. Badalona en 10 anys, urbanísticament parlant, ha canviat molt. Tant que a voltes penso que potser s'hi podria aplicar aquella cèlebre frase de l'Alfonso Guerra que deia que no la reconoce ni la madre que la parió. El que ens agrada desplaçar-nos per la ciutat posant un peu a davant de l'altre, últimament ho fem amb una certa comoditat, perquè no en va han arranjat sobre uns 35 carrers i places que, a més, hi hem d'afegir uns 40 més que s'han fet l'any passat amb el del Plan Zapatero aquest. També hem notat, els que caminem, que hi ha menys cotxes en els carrers, menys cotxes aparcats en els carrers. Segurament per la construcció de 16 aparcaments d'iniciativa pública i tot un reguitzell d'aquests d'iniciativa privada, sí, aquells que a més els hi van donar la Creu de Sant Jordi. I de la Serra d'en Mena? Què me'n dieu de la Serra d'en Mena? Un lloc que fa un quant temps estava molt degradat i ara avui fins i tot fa goig de passejar-hi. Per acabar, faré referència al que potser és una de les obres més importants que urbanísticament s'han portat a cap aquí a Badalona aquests últims anys. I parlo del front marítim. En allà hi hem enterrat velles i obsoletes fàbriques que la crisi aquella dels anys 70 del segle passat les va enviar a Campistraus. I damunt d'aquestes runes hem aixecat un port i la Badalona del segle XXI. Tot això i molt més que em deixo en el tinter ha sigut enregistrat per les càmeres de televisió, la nostra televisió. Aquesta que avui celebra 10 anys, per molts anys. També Badalona, aquests darrers 10 anys, no només ha canviat la seva apariència física, sinó que també ho ha fet la seva gent. I si no, mireu. La demografia de Badalona durant els darrers 10 anys es caracteritza per l'arribada d'un gran nombre de població immigrant que prové de l'estranger. Actualment hi ha comptabilitzades unes 120 nacionalitats diferents a la ciutat, sent les majoritàries la xinesa, la marroquina, la pakistanesa i l'equatoriana. Un conjunt de noves cultures que situen Badalona com la tercera ciutat de Catalunya amb més de 220.000 habitants. Actualment els barris amb més població nouvinguda són La Salut, Sant Roc i Llefià. De fet, per gestionar aquesta onada migratòria, es va crear l'any 2005 el Consorci Badalona Sud, que treballa sobretot per la cohesió social en aquesta zona de la ciutat. L'arribada de persones immigrants en aquests barris també ha portat a situacions de tensió que en alguns casos ha derivat en mobilitzacions ciutadanes. El govern posava en marxa una unitat de convivència de la Guàrdia Urbana per tractar la problemàtica. A banda dels oratoris musulmans, l'onada migratòria també ha propiciat l'obertura d'altres centres de confessions religioses, com ara els sikhs, procedents de l'Índia, o de les esglésies evangèliques de tradició africana. Per gestionar tota aquesta diversitat religiosa, l'Ajuntament de Badalona va encarregar a UNESCO-CAT la confecció d'un mapa de religions l'any 2007. UNESCO-CAT va seguir treballant en el diàleg interreligiós. També ho feien entitats com Òmnium Cultural, que va fomentar intercanvis per donar a conèixer la cultura catalana a les persones nouvingudes en programes com Quedem. No tant en la vessant religiosa, sinó sobretot en l'econòmica, ha destacat la comunitat xinesa. L'any 2000 aquesta comunitat va créixer de manera notable a la ciutat a partir de la creació de negocis, establint empreses principalment del sector tèxtil. Tot i això, tant immigrants xinesos com d'altres procedències no han pogut escapar de la crisi econòmica, fet que ha provocat que molts d'ells hagin tornat als seus països d'origen durant el final d'aquesta dècada.
Doncs ja hem vist que un dels cavalls de batalla de Televisió Badalona des dels seus inicis és la informació, però la televisió també viu d'altres continguts. Per parlar-ne tenim amb nosaltres el director de Televisió Badalona, Frank Famades. Molt bona nit. Què tal? Bona nit. Dèiem això, que no només aquesta bèstia de Televisió Badalona viu dels informatius, sinó també d'altres continguts. Sí, però bàsicament de la informació. Sí és veritat que els informatius ortodoxes són l'eix vertebrador d'una televisió de proximitat, però gairebé totes les televisions locals tenen el seu programa d'esports el dilluns, el seu magazín, el seu programa de debat, el seu programa d'entrevistes, i tot no deixa de ser parlar del que passa a prop de casa teva, amb diferents llenguatges. Per exemple, la setmana passada vam començar un programa nou que es diu Nines Russes Televisió, que amb el llenguatge reportatge parlem del que passa a prop de cada un de casa nostra, diguem, no? I així successivament, a més, a través de la xarxa de televisions locals, evidentment podem anar una mica més enllà i anar a buscar divulgació, entreteniment i moltes més coses. Hi ha altres programes com de videojocs, de viatges, de programes que per trobar bons especialistes nosaltres d'alguna manera ens hem especialitzat i fem, i crec que amb molt bona audiència. Moltes gràcies i, per cert, moltes felicitats. Igualment a tu i a tothom que fa el programa. Fantàstic. Enhorabona. Sé que celebreu aniversari, sé que compliu 10 anys d'emissió, Televisió Badalona, per molts anys, que siguin no 10 sinó 50, 100 anys més, i en qualsevol cas, i que cumples muchos más. Moltes facilitats, Badalona, televisió de Badalona, 10 anys. De veritat, la nostra més enhorabona per aquests magnífics programes que emeteu. No ho saps perquè no els has vist, igual són una merda. Ja, bueno, però mirem. Els d'arbussos no s'agafa, vull dir que no diguis. Bueno, doncs no us volem pas felicitar, però us encoratgem a que seguiu fent programes des d'aquí i que tinguin aquesta potència. No ho saps si tenen potència, igual són programes impotents, saps què t'ho vull dir? Que els propers 10 anys continueu fent els programes... 20, 50. Els programes que heu fet fins... Fan 15 anys es pleguen, perquè la gent plega. Sí, plega. Tu, que per molts anys per aquests 10 anys, i l'any que ve, Dios dirà. Dios dirà l'any que ve, vull dir, tampoc, jo què sé. És TDT, això? De què? Sí, és per cable. No són moderns, aquí hi ha calés. Perquè si no, no s'emetrà res, eh? Aquí hi ha calés. TDT, Badalona, per molts anys. Felicitats. Moltes felicitats. El món es mou al segle XXI, Televisió Badalona, 10 anys amb tu. Felicitats, Televisió de Badalona. Ja. La
verdad es que... Bueno, la veritat és que... La verdad es que... Doncs la veritat és que... La verdad es que... La veritat és que... La verdad es que... La veritat és que... La verdad es que yo... La verdad es que... La verdad es que... I la veritat és que... La verdad es que, claro... Sex appeal pur i dur. I tant. Un poco mal. Intenta fer feina aquí, no deixen treballar. Ni treballen ni deixen treballar. Jordi, i tu com portes el tema d'esports? Doncs mira, si els porto malament, que quan vaig començar aquí a Televisió Badalona vaig començar presentant una secció al programa L'Esport i no em vaig acabar sabent cap alineació. Doncs sí que anem bé. I no podríem buscar algú que ens en fes 5 cèntims, algú que en sabés de veritat. Segurament que sí. A veure, aquí et trobo. Mira, com que la gent d'esport sempre va a toc de pitu, Lozano, fes-me un xiulet, a veure què passa. No, home, no, un d'aquests no, un que faci així esport. En Ramon Duran! I en Xavi Ballesteros! Bona nit, què tal? Home, Ramon, què tal? Hola, Xavi, què tal? Com estàs? Aquí. Xavi, M'han dit que vingui per aquí. Tu què tal? Com estàs? Jo bé. Ja n'han passat de coses aquests 10 anys, Xavi? Sí, passen bastantes coses, però, Ramon, tu estàs igual, però igual que fa 10 anys. I tu també estàs igual, Xavi. No, tu també estàs igual, de veritat. Però jo parlava de la tele, no de les persones. Ah, vale, de la tele, no me'n recordava ja. Escolta'm, per cert, la tele i els esports. Que bé que ho ha fet el Badalona en aquests 10 anys. Mira què t'anava a dir. Que bé amb la penya. Que no, millor el Badalona, però molt millor. Millor amb la penya. Que no, millor amb la penya. Escolta, deixa de picar baralles, que si el Badalona, que si de fer la estampau, estic penya... d'acord. Sempre estem igual, escolta, que soc en Villacampa jo, eh? No, ni jo en casquete. No, ja. Escolta una cosa, Ramon, Sí, mira. tinguem la festa en pau, va. Vinga, deixem-ho així. Tu vas veure què ha passat aquests 10 anys a la televisió de Badalona amb el joventut? M'encantaria, seria interessant. Anem-ho a veure, va. Vinga, va, som-hi. Para cantar es lo que necesito yo, algo para cantar que no nos falte, algo para cantar, algo para bailar. Algo para cantar. Algo para cantar. Me pongo gafas de sol mientras curro en la carretera. Algo para cantar es lo que necesito yo. Algo para cantar que no nos falte. Algo para cantar, algo para bailar. Algo para cantar es lo que necesito yo. Algo para cantar. Aquelles que posen la pell de gallina. M'està caient la bava. Ramon, m'està caient la bava. És que això és molt xulo, però hi ha hagut èpoques i etapes, eh? Etapes i etapes. Bueno, però és que no t'estic entenent. Per què ho dius exactament? Poso un exemple. Sí. Per exemple, quan va venir aquell del bigoti. Oh! Em sembla que sé per qui m'estàs parlant. Sí, aquell que és comentarista de televisió espanyola, aquell entrenador... Hola, Manel. Para! Manel. Escolta'm, Manel. Para que... És que ara estàvem parlant de tu, precisament, que molt bé, quin entrenador... Per això he vingut. Que bon entrenador que ets. Sí, fes-me la pilota ara. No, que molt bé, tu. Sí, aquí allargant, vinga. Aquesta era la part bona. Bona nit i bona hora a tothom. Anys bons. Escolta'm, Manel, tu com has viscut aquests 10 anys, els últims 10 anys de la penya? Doncs amb molta alegria perquè fa 10 anys, en el 2000, estàvem en una situació al mes de desembre, em sembla que va ser, em va trucar en Jordi Villacampa i estàvem en una situació complicada. El primer any la vam passar molt malament, el segon ja vam treure una mica el cap, el tercer una mica més i afortunadament doncs, s'ha aixecat el vol i s'han aconseguit títols, s'ha fet la tasca ben feta i com que la penya és un club cíclic, doncs hem d'estar preparats perquè quan les vaques venen magres, tornar, com deia un, tornarem a viure, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer, no? Doncs això és el mateix, no? O sigui que és el cicle de la penya. Manel era l'etapa bona. Sí, ja ho estàvem explicant abans. Ja t'he enganxat, amic. Per cert, hem d'anar avançant. Podem parlar una mica de futbol? Bueno, per cert, Manel, em sembla que també... Bueno, va, fes. Escolta'm, el Badalona, per cert,
D'aquest any no me'n parlis, no comptaria entre els 10 anys, Bueno, és que ho esteu passant malament. I escolta'm, pitjor passareu el dia que us falti gran capità, perquè és que... Ei, bona nit. Albert, què tal? Adéu! Ramon, però quina sorpresa, ens ha portat en Xavi Coral, de TV3, felicitats. Merci, No, és l'Albert Càmera, l'incombustible Albert Càmera, 8 temporades en el Badalona. Sí, molt de temps, la veritat que molt de temps, moltes alegries i bueno, ara, com dius tu, Seria el moment. Si teniu algun lloc per telenotícies... Seria el moment de veure aquests 10 anys del Badalona, què et sembla? Molt bé. Vinga, som-hi. Déu-n'hi-do, quina emoció. Escolta'm, Déu-n'hi-do, Tornarem a reviure això? Esperem que sí, serà complicat en aquest moment, però esperem que sí, que tornem a M'ha reviure. tornat a posar la pell de gallina. Escolta, a mi, Manel, se m'han posat els pèls de punta, Bueno, aquests dos no. A mi i a tu sí. A els dos. S'han fotut, Albert, com has vist aquests 10 anys de Televisió de Badalona? Perquè tu ets un home de la casa, pràcticament. I com has vist aquests 10 anys del Badalona? Home, la veritat és que amb molta il·lusió. Jo crec que sobretot el que he palpat quan he parlat amb la gent de la Televisió de Badalona, la il·lusió que ha tingut sempre en mostrar-vos a la ciutat, en mostrar a tothom doncs, la vostra feina, no? Que jo crec que és el més important, la il·lusió i les ganes de fer-ho bé doncs, perquè la gent disfruti. Veurem què passa. Ha xupat càmera, el tio? Sí, sí. Només sortia, Xavi, un exemple de germanor. Però aquí Xavi jo, Coral, o ell Xavi? No. Ballesteros. Vale. Un exemple de germanor, tu, el que hauria de ser la penya i el Badalona, Hauria de l'esport, ser la penya i el unir-se, Badalona. Escolta, L'exemple, Albert Càmera, Manel Comas, Albert Càmera, un fort aplaudiment per tots dos, per estar aquí amb nosaltres. Apa, adéu, família. Quin parell, Xavi? Jo crec que hauríem de seguir l'exemple. Hauríem de posar la primera pedra perquè Penya i Badalona els A propers veure, 10 anys... poseu jove, em sembla molt bé aquest bon rotllo, Em sembla molt bé. Exactament. Però em sembla que us passeu de bàsquet, futbol i bàsquet. El discurs fàcil, no, és aquest? Que no hi ha altres esports. No, i a més hi ha teatre. I tant, teatre. Les regates. I teatre. El tennis. I teatre. I el futbol americà, el teatre tens tota la raó, noia. I la petanca. Això, la petanca. També la petanca, que se'n juga molt, és molt maco, la petanca. I tant, i tu ets una gran professional. Poseu un altre vídeo, vinga. Vinga. En els darrers 10 anys, l'equip de futbol americà de la ciutat, els Badalona Dracs, ha estat una de les entitats esportives que ha aconseguit més renom nacional i internacional. A la Lliga Estatal, els badalonins han assolit 3 títols i han arribat fins a 7 finals. En la Copa d'Espanya, en 6 ocasions han arribat a la final, fent-se amb un títol el 2004, mentre que a Europa hem pogut disfrutar d'una final de FAB Cup el 2002 i 2 semifinals consecutives en la màxima competició continental, l'Euro Bowl. Un dels esports que més ha crescut a la ciutat en l'última dècada ha estat sens dubte el rem en banc fix. Del primer llagut que va arribar a Badalona el 2003, el Portbou, s'ha arribat a la presència de 3 clubs de rem a la ciutat. En primer lloc el Bétolo, després el Rem Badalona i més recentment la secció de rem de natació Badalona. Tots aquests clubs s'han convertit a capdavanters a les diferents categories tant a la Lliga Catalana de Llaguts com en els campionats de Catalunya i Espanya. El ciclisme professional ha estat present a Badalona durant tota la dècada. L'any 2000, la ciutat va acollir una final i sortida d'etapa de la Volta a Catalunya i el passat 2009, Badalona veia passar la caravana del Tour de França pels seus carrers. Era la 6a etapa que portava els corredors de Girona a Barcelona. L'esport que més èxits ha portat a la ciutat en els últims anys ha estat la natació. Mireia Belmonte, la nedadora badalonina de la Salut,
Va començar a nedar al Club Natació Badalona i a mitjans de la dècada ja va aconseguir 2 medalles d'or en el Mundial Júnior celebrat a Rio de Janeiro. Aquestes medalles serien només el començament. El 2008, Belmonte es va consagrar en l'elit de la natació mundial, amb entre d'altres un or i un rècord del món en els europeus d'Eindhoven i amb diverses medalles en els mundials de piscina curta. I no deixem l'aigua per destacar una altra secció de la natació Badalona. En els últims anys, Televisió Badalona ha fet un fèrrim seguiment de l'equip de waterpolo que entrena Joan Carles Rebollo. Un altre equip al que tampoc se li ha perdut la pista ha estat el Rugby Club Badalona, equip que hem pogut seguir en diferents categories. Badalona és la ciutat amb més federats de petanca en tot l'estat. Per número de practicants, la petanca és el tercer esport amb més presència a Badalona després del bàsquet i del futbol. Tot i els nombrosos clubs que té la ciutat, en els últims anys, un ha sobresortit pels resultats obtinguts. Es tracta de la secció de petanca del Club de Futbol Badalona, campions d'Espanya en diferents modalitats. Javier García Vico, pilot de motos badaloní, ha estat en els últims 10 anys 6 vegades campió d'Espanya de motocross. El 2001 i el 2002, a més del campionat estatal, el noi que va començar a entrenar-se a Montigalà va fer un quart i un tercer lloc respectivament al campionat del món. Va ser però el 2003 quan va arribar un dels millors mèrits del pilot badaloní, al ser el primer espanyol sotscampió del món en motocross de la història. I no volem acomiadar-nos, no volem deixar de banda aquest apartat d'esports sense fer un recordatori per una persona molt especial que amb el seu esforç, amb la seva dedicació, amb la seva il·lusió i amb les seves ganes i amb el seu treball va contribuir a que durant aquests 10 anys Televisió Badalona sigui una mica més gran. Doncs agraint a tota la gent que ha passat per esports, tot l'equip d'esports que ha passat durant aquests 10 anys i especialment el que va ser cap d'esports i també amic de molts de nosaltres, el Joan Cuixart. Soy Kiko Narváez. Yo, Bustamante. Y desde aquí queremos mandaros para esa década que van a cumplir todos los televidentes de Televisión Badalona un fuerte abrazo, que cumpláis muchísimo, como mi bisabuela que tiene 92 y está que quita el sentido, y ahora seguirá Bustamante dando ese fuerte abrazo. Todo lo que hablan no dejaré como para hablar yo, que felicidades y que cumpláis mucho más, que lo merecéis. Un beso enorme. Chao. Hasta luego, señores. Hola, soc Rui Fernández, des d'aquí Portland, donar-vos les felicitats a la teva dona pels 10 anys i espero que seguiu encara l'actualitat de la penya molt més anys aquí a la teva Badalona. Una abraçada des d'aquí i felicitats. Moltes felicitats a la Televisió de Badalona, a la gent que la fa possible cada dia i també als seus espectadors per poder gaudir d'un mitjà proper i que ajuda cada dia a fer ciutat i que espero que continuï fent-ho durant molts anys més, per molts anys.
se come y se gasta. Amor de enfrente, amor que entiende y el que comprende toda vertiente. Arriba el moment de conèixer dos autors de la cinematografia independent catalana. que entri el David González. Hola, bona nit. Què és? L'amor? Toca. Un dels objectius de Filmets... Però quina calor. I una lliçó interpretativa a càrrec de la parella protagonista. Y con la libertad pues tantos los problemas que trae. Atents, poseu-vos còmodes, arrenquem en uns instants. Un dia més, benvinguts al Picalletes, on les paraules no són sempre el que semblen. Que es fa una pregunta fonamental. La setmana que ve ja coneixerem els últims detalls. Estem esverats, estem nerviosos, estem frisant. No hay otra explicación. Ja ho sabeu, que si voleu vindre a participar aquí al Prime, Forza Motorsport Packs, Pro Evolution Soccer Polyphony Digital i Pro Evolution Soccer 5. Que necessita oxigenar-se. Konami, SingStar, Gran Turismo en la Daft Punk, Moon Over the Castle, Karaoke en Little Big Planet. Si no existiera l'amor, entonces què? Doncs donar-li entitat a la qüestió. Amb el tema aquest de la nòvia, precisament no sóc jo qui et pugui ajudar. Entre altres coses, permet trobar la pau i l'equilibri interior. Són dades que ens ha ofert l'Observatori de les Clarícies. Monfrede. Y el otro al de la moto, ¿entiendes? Segur que sabreu la resposta de... Primer us diré els ingredients. Una gran influència humana. Sembla impossible que una persona pugui ser... De l'espam, ja sabeu, pam, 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 pam. Que aquí l'han encertat. Molt bé, doncs ara nosaltres repartirem uns quants clínecs. No té valor. Però repeteixo, s'ha de jutjar una trajectòria d'un grup de persones que es desviuen perquè l'entitat no desaparegui. Posant-se una mica a l'alçada de les circumstàncies. Sempre agafant el protagonisme de tothom. Sempre surt davant. Sempre. El que m'ha costat. Però, el més baixet i el que més ocupa, sempre. Felicitats. Felicitats. Televisió Badalona, 10 anys. Felicitats. No en tinguin cap dubte, Televisió Badalona és el mitjà de referència per informar-nos de què ha fet el nostre equip o quan acabaran les obres del nostre carrer. Que sí, que això està claríssim. Informatius, esports informatius, però no troben vostès a faltar, no sé, un concurset? Un concurset, d'aquells de preguntes i respostes ràpides? Sí, jo fins i tot hi posaria un parell de faristols i concursants, així, en plural. Però, Anna, concursants, d'on te'ls vols treure els concursants? Ja veuràs, vine amb mi. Que entrin els concursants! No m'ho puc creure. David González. La Marta Carreras. Miquel López. I la Marta Catafal. Els millors. Són uns concursants fantàstics. Saps per què els hem triat precisament a ells? Doncs, home, perquè ara hem de quedar bé i les han d'encertar totes. Calla, home, també. Però perquè tots ells, en un moment o altre de la història d'aquests 10 anys de Televisió de Badalona, doncs han tingut un paper important, han presentat un dels programes a l'Estrella de la Tarda, d'entreteniment, el magazín en els seus temps, i l'actual Sortida Nord. Ara que l'Anna ens ha explicat el per què els hem triat amb ells, ara que ens explica una mica el funcionament, com funciona aquest joc? Serà molt senzill. La dinàmica és molt senzilleta. Tenim aquests magnífics concursants, nosaltres els sotmetrem a un petit test, tenim l'equip A, l'equip B, per cada... Fair play, nois? Fair play. Els preguntarem una pregunta relacionada amb el contingut de la programació de Televisió Badalona. L'hauran de respondre. Per cada pregunta, resposta correctament, tindran un punt. Així de senzill. Interessant. Endavant. Som-hi. Comencem. La primera pregunta va... Quins nervis. Sí, però ens hem de reposar. La primera pregunta va per l'equip A, format pel David González i la Marta Carreras. Amb quin programa relacionaríeu aquesta sintonia? Ara sí. El
el Rodamón. El Rodamón. Anem a veure si és correcta aquesta resposta. Emma, és correcta aquesta resposta? Ara ho esbrinem. En tot cas, estic amb el presentador i director del programa El Rodamón, el programa de viatges de Televisió Badalona i de la xarxa de televisions locals amb Romà Ereter. Molt bona tarda. Hola, què tal? Molt bona tarda, com anem? És aquesta la sintonia? Sí, és aquesta. A més, és una sintonia creada i composada pel realitzador Raimon Cartró, que el tenim aquí. Ja sabem que entre tots ho fem tot i d'alguna manera el Rodamón és una mica el contrapunt. Hem estat parlant tota l'estona de programació local, d'informació local. Nosaltres és un programa de viatges. Estic molt content que fa 7 anys els responsables d'aquesta televisió van apostar per fer un programa de viatges i és un dels que d'alguna manera estem satisfets perquè es passa per 30 televisions diferents, 45 vegades a la setmana, és un dels programes amb més índexs de repetició de tota la televisió catalana i les últimes incorporacions són Eivissa i Menorca. Per tant, hem fet i hem demostrat que podem fer un programa de viatges, hem anat a enregistrar imatges des del Tibet fins a l'Antàrtida i per tant és el contrapunt i estem molt contents de treballar aquí. Déu-n'hi-do, moltes felicitats. Gràcies a vosaltres i l'han encertat. Per molts anys. Us serveix la resposta? Ens serveix. Pregunta correcta. Afortunats els del grup A, torn del grup B, la Marta i el Miquel. La televisió també són músiques, ja ho han sentit, són aquestes sintonies que ens van acompanyar aquesta nit gràcies a la nostra orquestra. I ara a veure si sabríeu identificar aquesta sintonia. Quan treguin la calculadora, llavors... Tu diràs. I tant, i tant. I tant, i tant. Sí. Ho sabem. No la podeu fallar, aquesta sí que no la podeu fallar. Ja ho saps tu bé. Per què serà això? Doncs a veure. 100 dies. Els 100 dies? Aneu a comprovar. No en tenim cap dubte, resposta correcta. I a més, Anna, em fa il·lusió perquè la Marta Catafal ha estat la primera directora del programa i no la podia fallar. I a tu també et convenia que no la fallessin. De moment tenim un empat, equip A, si primer us demanàvem que vinculéssiu, que relacionéssiu una sintonia amb un programa, ara el que volem és que identifiqueu un programa de Televisió Badalona amb aquesta imatge. Podria ser, però no. Teniu un temps limitat, No il·limitat, no. Creiem que és l'espam. Creieu que és l'espam. Anem a veure si és correcte. Resposta correcta! Bé, de moment les encerten totes. Els del grup A, segur que els del grup B també ens faran quedar bé, Marta, Miquel, la televisió ho he vist. També és imatge. Anem a comprovar, us preguntem, vaja, a quina imatge correspon, a quin programa correspon aquesta imatge, volem dir. Temps. És el programa que fa ell, el Friki Brada, Breaking Bad i Friki Show. No, home, no, així no, com era? Era el TV Friki Show. Molt bé, acaba amb show. Això segur, el Friki. Ai, no ho sé pas, això, No és el Friki. Anem a comprovar, companys. Friki Show. Havia de ser més fàcil, Em temo que no, Resposta incorrecta. Pertanyia al programa Pànic, el programa de videojocs de Televisió Badalona. Segur que aquesta pregunta no l'hagués fallat a l'equip A, perquè el David González sap perfectament com és la careta del This is not another TV Freaky Show. Per cert, David, per què ens ho fas, això?
Per què buscar un títol tan llarg per un programa? És perquè us equivoqueu. I per aparentar una miqueta també, perquè així sembla que és tot més gran i millor. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs si hi ha mala bava al darrere no passa res, l'acceptem, que som companys. Seguim amb una pregunta a l'equip A. Ara el que volem és que agafeu aquest objecte que teniu aquí al damunt, és una calculadora, ho diem perquè tothom ho tingui ben clar, i volem també que feu aquest joc, relacionar aquest objecte que és una calculadora amb un programa que s'emet actualment per Televisió Badalona. El pànic no puede ser porque ya ha sabido. Porque no va, más que nada. Ho sabem, eh? Ho sabeu? És fàcil. Sí? Sí. El fem números? El fem números. Anem a veure si és correcte. Sí, resposta correcta. I a més, Anna, hem de recordar que el Fem Números està d'enhorabona. Sí, aquest programa ha estat seleccionat com a un dels programes finalistes als Premis Zapping, per tant, també ens va molt bé que ara parlem del Fem Números. Clar que sí, home. Que es noti quan la feina es fa ben feta, clar que sí. Torna ara pel grup B, per la Marta, pel Miquel, una calculadora, un objecte. Ara anem a un altre objecte, en aquest cas és molt més gran. És aquesta butaca que tenim aquí davant, una senyora butaca, una butaca que ha format part d'un programa. I a veure, a quin programa diureu que ha format part? De Televisió Badalona. Temps! El boca en boca. El boca en boca? Doncs anem a comprovar. Emma, bona nit. Bona nit, una altra vegada, doncs comprovem-ho. Estem amb la presentadora, en aquest cas, del programa d'entrevistes de Televisió Badalona, el de Boca en Boca, un programa que es va emetre durant 2 temporades i de la qual em presentava la Núria Coll. Molt bona nit. Què tal, Emma? Bona nit. És la butaca? És la butaca que molta gent té a casa seva, és d'uns coneguts magatzems que convoquen molta gent al carril dret de la B20 tots els dissabtes i que, com que estem en època low cost, en vam comprar 2 per l'entrevistat i l'entrevistador i eren al plató del programa d'entrevistes. I van passar forces personalitats en aquest programa. Moltes, en aquesta cadira. I va seure com va poder amb les cames a sobre de la cadira l'Empar Moliner, que ja sabem com s'asseu, però també el president Pujol, la Montserrat Tura, molts badalonins com en Xavier Lozano, que ens va tocar les crosses i ens va fer música, i molts polítics, gent del món cultural, social i econòmic, que per nosaltres va ser un plaer poder entrevistar i escoltar durant molta estona. 30 minuts en televisió avui són un regal i un luxe i a Televisió Badalona ho vam poder fer. Fantàstic. Moltes gràcies, Núria, i també felicitats. Gràcies. Us serveix també? Ens serveix, la Núria ens ho ha dit, és una resposta correcta. Anna, estic una mica perdut. Encarem la recta final d'aquest concurs, tot repassant resultats. 3 punts per l'equip A, 2 punts per l'equip B. Nois, vinga, una miqueta. Grup B. Ara, les 2 preguntes que ens queden, a més ho posarem encara més fàcil perquè els donarem 3 opcions. Nosaltres volem que ara ens digueu quants programes musicals s'han produït a TVB. Atenció, 3, 4 o 5? No tinc idea. 3, no? 5 son 6. No, tú tanto televisión de 3. Digues 3. El gong... No ho tinc clar, però... No ho tens clar. 5 són muchos. 5 molts, 3 pocs, 3. Anem a comprovar-ho. El digues la teva. Els concerts de la FNAC, 2. El XYZ, 3. Freaky Channel, 4. I el Flamenquejant, 5. Resposta incorrecta. Anava massa rodat, pel grup Sí, A, anava massa han rodat, punxat. era massa sospitós. Anem al grup B, també és una resposta d'aquestes múltiple, a veure si la podeu encertar. Estem aquí al Teatre Zorrilla de Badalona, escenari
com cada any, de la gala del Festival Internacional de Filmets. El Filmets, un programa, un clàssic de Televisió Badalona. Em sabríeu dir, al llarg d'aquests 10 anys, quants presentadors o presentadores ha tingut el Filmets? Estaríem parlant de 3, de 4 o de 10? D'això... Estan donant pistes, l'equip A. Sí, això no s'hi val, Nois? Tu, jo. 4. 4? Sí. Doncs anem a comprovar. Un dels objectius de Filmets que encara no havíem treballat... El número l'Edgar Cueto, a més de presentador en Rubén Dos Santos, el programa d'avui us oferirà en Jordi Díaz, número 3, l'equip del programa us ha preparat Glasha Miró, número 4, especial de filmets de dibuixos animats. I Noia I. Per tant, és una resposta correcta. M'ha fet el pes, Jordi, m'ha fet el pes. Jo m'ho estava imaginant i ara al veure el resultat m'ha fet el pes. M'ha agradat el concurs. A més, n'he fet expressament. Hem aconseguit un empat, els concursants són fantàstics. No ens hem jugat cap sopar, però si no tampoc. Podem arribar a una entesa, tu les postres, jo el vi no, tu el vi, jo les postres. Bé, ja ho discutirem més endavant. Sí, més endavant. Gràcies, nois, per participar. I el premi què? Ara tu i jo en parlem aquí al darrere del premi. Com, hem de parlar amb tu? Sí, ara tu. Gràcies. Tota l'estona... Fort aplaudiment. T'espero aquí darrere, No deixa. Potser m'he precipitat al dir-li Miquel, però bé. Ja ho arreglarem, això. Tota l'estona els estem parlant dels companys, els companys que estan davant de les càmeres, que en són molts, però també darrere de les càmeres hi ha una gentada que treballa de valent perquè tot això surti possible i surti molt i molt bé. Estem parlant, per exemple, dels nostres companys de recepció, d'administració, els estilistes, o fins i tot, no em vull deixar ningú, els conserges, segur que ens deixaríem els de publicitat, segur. Però hi ha de tots aquests un grup, una família que potser li hem de fer un homenatge especial. Es tracta d'aquella gent, perquè es facin una idea i així ho explico amb un exemple que potser és més entenedor. Quan vostès estan a casa asseguts ben còmodament al sofà, posen Televisió Badalona i veuen, per exemple, el Sortir de Nord, doncs perquè el Sortir de Nord surti a casa seva, el vegin, disfrutin. Hi ha persones que s'encarreguen de la llum, del so, del vestuari, dels decorats. Ells són la família dels tècnics. Ara els retem aquest petit homenatge amb aquest vídeo. Poder fer unes declaracions amb motiu dels 10 anys de Televisió de Badalona és un motiu de satisfacció, per una banda, perquè Televisió de Badalona porta prestant un servei de qualitat a Badalona al llarg de 10 anys de forma ininterrompuda i, per l'altra banda, perquè des de la xarxa de televisions locals
podem comptar amb una televisió còmplice, amb un alt nivell de professionalitat que demostra l'alt nivell de la televisió local a Catalunya, i en aquest sentit podem estar molt orgullosos i tot plegat demostra la fortalesa de la televisió local a casa nostra. Hola amigos, hola. Bueno, soy Lita Claver Lamaña y deseo de todo corazón que esta televisión Badalona, que hoy cumple 10 años, sean 10 más, otros 10 más, otros 10 más, y por favor llamarme, que aunque esté muy viejecita, yo voy a venir porque os merecéis, que os pase lo mejor del mundo. Felicidades. Doncs bé, jo vull donar les gràcies per fer televisió 10 anys, per conquerir en el meu poble les ànimes, els ulls i el cor de tots els badalonins i de més gent, clar, perquè sortim de vegades fora de Badalona, però felicitar entranyablement a tota la gent que ha fet possible que durant 10 anys aguanteu aquest forat rodó a través del qual entrem a prendre cafè cada dia a totes les cases i que la gent ens mira i ens veu i ens estima i ens odia i amb nosaltres es diverteix, riu o plora. Gràcies, moltes gràcies, senyors, que heu fet possible la televisió a Badalona. Doncs bé, aquesta antena que ha trobat la Laura entre els decorats de Televisió Badalona és gairebé ja un símbol del passat tecnològic d'aquest mitjà. I és que el futur és el sistema digital. En parlàvem, doncs, saben allò, els hi sona allò de la TDT, que tant els hem parlat? Doncs sí, estem parlant de la televisió digital terrestre, del futur, si més no. Per parlar també del futur de Televisió Badalona, qui millor que parlar-ne amb el gerent de Badalona Comunicació, amb Joan Montornès. Molt bona nit. Molt bona nit. Moltes gràcies i felicitats, primer de tot. Hem vist ja una dècada de Televisió Badalona. Què ens espera en els propers 10 anys? Saber què ens esperen els propers 10 anys requereix unes dots endevinatòries, que no és el meu cas. Sí que podem afirmar en què estem treballant i en què continuarem treballant a mig termini. El nostre objectiu és continuar posicionant-nos en aquest escenari nou de la televisió digital, amb una oferta de canals que s'ha multiplicat per 5 i per 6, amb un canvi d'hàbits en els consums dels telespectadors i també amb noves formes de com veure la televisió. Davant d'això, què podem fer? En primer lloc, saber jugar bé la carta que tenim de la nostra especialització. Som la televisió de tot el planeta que més imatges diàries produeix del que passa en aquesta ciutat. Hem de continuar treballant per fer una programació de qualitat, amb clau de servei públic i sobretot amb clau Badalona. Un missatge fet a Badalona que es pot veure a totes les llars del barcelonès. I per una altra banda hem de continuar la renovació tecnològica que vam iniciar ara fa 2 anys amb l'inici de l'emissió amb TDT i tenim projectes que desenvoluparem en els propers temps. Què ens cal? Ens cal, d'una banda, continuar tenint la confiança de la ciutadania de Badalona que pensi que invertir uns recursos públics
amb comunicació de proximitat és una bona inversió i també continuar tenint la confiança dels patrocinadors i dels anunciants, que alguns ens han estat fidels des de l'inici de Televisió Badalona. I sobretot, finalment, la il·lusió, la motivació de tots els homes i dones que fan Badalona Comunicació, no només Televisió Badalona, sinó també Ràdio Ciutat i la revista Bétolo. La seva professionalitat està plenament garantida. Doncs moltes gràcies i felicitats altra vegada. Gràcies a tu. Doncs ja m'he apuntat altra vegada a aquest salt tecnològic, aquesta televisió digital terrestre, que ja la podem veure, però en tot cas estaria bé ara fer un resum d'aquesta història de la implantació de la TDT. La Comissió Europea va establir l'any 2012 com a data límit per a la fi de les emissions analògiques dels operadors de televisió de tota Europa. A Espanya, el Pla Nacional de Transició de la TDT preveu l'aturada d'àmbit estatal per al proper 3 d'abril. Per tant, a partir del dia 4 d'abril s'emetrà ja només en digital. Un cop completada l'apagada analògica, serà indispensable per poder veure la televisió digital terrestre que tothom disposi d'un televisor amb un sintonitzador digital o, en el seu defecte, d'un receptor extern que processi la senyal digital i l'enviï al televisor. Sòria va ser la primera província espanyola en fer realitat l'apagada analògica el mes de juliol de 2008. Aquí a Catalunya només 4 ciutats han continuat tenint un canal televisiu propi: Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Reus i Badalona. La resta de televisions municipals es van haver de fusionar amb altres d'àmbit comarcal per garantir la seva estabilitat. Per a Badalona, l'inici de les primeres emissions en TDT el juliol de l'any 2008 va ser un esdeveniment històric, tant des de la perspectiva tecnològica com pel que representa la permanència de Televisió Badalona en el nou món digital. Tots aquests avenços han suposat canvis en el funcionament de les televisions locals i, òbviament, també a casa nostra. Un exemple de la digitalització de Televisió Badalona és quan un periodista surt amb la seva càmera a gravar. Actualment el registrem en format sòlid, que és un disc dur que té la càmera interna, ho bolquem en un sistema d'emmagatzematge centralitzat que permet veure les imatges des de 15 estacions de treball i llavors el periodista baixa a la redacció, munta la seva peça, li posa la veu, li posa els cairons que li ha de posar i finalment ho envia a continuïtat, que és des d'on s'emet aquesta peça a l'informatiu. I és una sala on rebem les imatges tant internes com externes de l'empresa. En aquesta sala rebem el satèl·lit de la xarxa, rebem l'ACB també via satèl·lit i podem rebre les unitats mòbils exteriors que fem a festes de maig o actes significatius de la ciutat. I des d'aquesta sala es controla la nostra emissió tant en digital com en analògic, però com sabeu l'analògic aquest any 2010 desapareixerà. Per la qual aquesta sala és el cor també de la televisió, com a la sala que també hi ha a la planta 2, on hi ha tot el cor informàtic. Des d'allà podeu veure tots els racks informatitzats de tot el sistema de la comunicació, que inclou Televisió Badalona, Ràdio Ciutat de Badalona i la revista Bétolo. Però per aconseguir que la TDT arribi a totes les llars catalanes han estat necessàries diverses accions, com ara la inversió en la millora de les infraestructures i en campanyes publicitàries per aconseguir que tot el territori tingui una bona cobertura digital. L'arribada d'aquest nou sistema d'emissions digitals ha disparat la venda de receptors digitals terrestres i la de nous televisors que ja els porten incorporats i al mateix temps ha obert un gran ventall d'oferta televisiva amb una millor qualitat d'imatge i so. Sense cap dubte estem a punt de viure un dels esdeveniments tecnològics més importants de la primera dècada del nou mil·lenni.
Doncs bé, des de Televisió Badalona hem fet els deures, ara cal saber si des d'institucions més potents també se n'han fet i per tant ens podran veure des de casa. Per tant, el que fem ara és acompanyar-nos del secretari de Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya, Carles Mundó. Molt bona nit, si us plau. Hola, molt bona nit. Molt bona nit. Dèiem que falten escassos menys de 2 mesos, potser fins i tot per aquesta apagada analògica. En aquest temps, què queda per fer des de la Generalitat perquè aquesta apagada es faci amb garanties per tot el territori català? Doncs afortunadament jo crec que tots plegats hem fet els deures amb prou puntualitat, i quan dic tots plegats vull dir els operadors com Televisió de Badalona i totes les televisions que tenim al nostre país, les administracions, amb la Generalitat en aquest cas al capdavant, que ha assegurat la cobertura en digital a totes les comarques, i de fet a dia d'avui ja tenim moltes comarques on el senyal analògic no existeix i l'única manera de veure la televisió és la TDT, i per descomptat, i cal agrair-ho sincerament als ciutadans que han fet un gran esforç en aquest procés, que l'han entès, que han entès què vol dir la substitució d'una tecnologia per una altra, i afortunadament aquesta és la garantia que permet que a finals de març, que és quan definitivament desapareixerà la televisió analògica al nostre país, els problemes que puguem tenir siguin testimonials. L'important és que avui tothom ja pot veure la televisió en digital i de fet l'apagada analògica no hauria de ser notícia. Perfecte. Moltes gràcies per acompanyar-nos i disfruti. Molt bé. Doncs bé, ja hem vist que tenim els deures fets també, doncs en aquesta nova era de la TDT on se'ns presenta aquest gran ventall d'oferta televisiva, qui vetlla per als drets dels espectadors? Doncs a Catalunya disposem del CAC, del Consell de l'Audiovisual, i en aquest cas Ramon Font és el president. Molt bona nit, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. És un plaer. Creu que serà difícil mantenir la qualitat dels continguts audiovisuals? La qualitat és difícil, és una inversió, i naturalment que serà difícil però no és impossible, com es demostra a Catalunya en el conjunt del sistema de televisió públic a tots els nivells, nacional i local. I Televisió Badalona és un bon exemple, ho hem pogut comprovar molt recentment. Sabem també que la ciutadania no acceptaria que la televisió pública no fos de qualitat. És un dels trets, una de les característiques essencials de la televisió pública. La ciutadania no acceptaria que amb recursos públics no es fes una televisió bona, de qualitat. I la ciutadania per això ha de ser conscient que fer televisió de proximitat és molt dur. És més senzill, és més fàcil probablement fer informació de Nova York que des de qualsevol barri de Badalona. Però Televisió Badalona és un bon exemple, està en el millor camí com d'altres televisions públiques que hem vist en els últims mesos i també algunes privades. Per tant, confiem en que l'aposta vostra de Televisió Badalona continuarà sent la televisió de qualitat. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Doncs en aquest cas tenim qualitat, tenim també la senyal garantida i ara potser també imaginin, ja han vist també la complicació que suposa fer un programa, doncs imaginin també què significa omplir tota una graella de televisió. Doncs per aquest motiu, ara fa més de 10 anys, es va crear la xarxa de televisions locals de Catalunya, la XTBL, de la qual Televisió Badalona en forma part des dels seus inicis. En aquest cas ens fem acompanyar del president de la Diputació de Barcelona, Antoni Foguer, molt bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Ara ens agradaria saber quin paper jugaran, com a representant de la XTBL, quin paper jugaran les televisions de proximitat en aquest futur amb aquest ampli ventall de canals de televisió? Doncs, evidentment, jugaran un paper molt important, fonamental amb el desplegament del nou sistema digital. Abans es comentava que vivim en un món globalitzat, on la comunicació, la informació també és global. Però, clar, per això és molt important que hi hagi mitjans de comunicació de proximitat, com són les televisions locals, les ràdios locals, la premsa local, que són imprescindibles per fer de contrapunt i de complement del que són les grans cadenes, els grans grups de comunicació. Perquè és des d'aquests mitjans de proximitat des d'on es pot, de totes, informar millor els mecanismes, les notícies, la informació d'àmbit local i més propera. I jo crec que Televisió de Badalona és una mostra d'aquests mitjans de comunicació, d'aquests mitjans de comunicació més propers a televisió local, que ha fet i està fent un servei fonamental a la ciutat de Badalona, que ho està fent a la comarca i que a més
esteu treballant, cooperant amb la resta de televisions locals de Catalunya a través de la xarxa de televisions locals de la Diputació de Barcelona. D'aquesta manera, tots plegats el que estem fent és garantir, evidentment, que les televisions públiques locals ofereixen, com deia el director del CAC, qualitat i servei al conjunt dels ciutadans de Catalunya. Moltes felicitats. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Doncs ja ho veuen, tenim de tot, però com en tots els aniversaris hi ha una cosa imprescindible. Com sempre hi ha un pastís, ara potser ens l'hauríem d'imaginar, i quan arriba el pastís s'apaguen els llums, es bufen unes espelmes i es demana també un desig. En aquest cas, per demanar el desig, qui millor que fer-ho una persona que pot representar perfectament a la ciutat. En aquest cas estem parlant de l'alcalde de Badalona, Jordi Serra, si us plau. Molt bona nit. Bona nit. Que en aquesta ocasió també parlarà com a president de Badalona Comunicació. Quin seria aquest desig per a aquesta televisió? Que continuï millorant com ho han vist tots avui aquesta nit, que ho ha fet durant aquests 10 anys. Jo crec que l'aposta per la qualitat i l'aposta per una comunicació propera va ser una aposta ferma, decidida i encertada. S'ha vist avui, crec que durant tots aquests 10 anys la tasca de tota la gent que ha estat al darrere ha estat molt positiva per la ciutat, perquè la rebuda ha estat infinitament bona, i el que més desitjo, això sí, és que aquesta qualitat de televisió de Badalona en el futur serveixi també per transmetre, per poder ser el reflex d'una millora important de la ciutat de Badalona. Crec que aquest és el desig, que tots junts, la televisió com a reflex, però sobretot la ciutat i tots els seus ciutadans, encarem el futur amb optimisme, perquè crec que ho podem fer i que aquesta gran ciutat mereix tenir una eina de comunicació com la tenim, aquest conjunt de comunicació que tenim públic, que és molt potent i de gran qualitat, al servei d'una ciutat com la nostra. Aquest penso que és el millor desig, i a més aprofito també per felicitar tota la tasca de totes les persones que han fet possible l'acte d'avui, però sobretot des dels primers que van començar allà al carrer de Mar, quan estàvem allà a dalt d'aquella escala una mica atapeïts en els 60 metres, fins a tots els locals grans i dignes que tenim avui, doncs tota la gent que ha fet possible que Televisió de Badalona tingui per endavant un gran futur igual que Badalona. Gràcies a tots. Moltes gràcies també i felicitats. Ens hem posat una miqueta massa seriosos, no? Tanta autoritat s'ho val. Sí, també és veritat. Ara arriba aquell moment tan esperat per uns, tan temut per altres, perquè hem quedat tots estupendos, s'ha vist molt bé tota la feina que hem fet, hem quedat guapíssims, però no tot ha anat així de bé. Què vols dir? Doncs que a vegades no ho hem fet del tot bé, a vegades hem comès pífies, errades, ens hem equivocat. Però això només d'alguns, Anna, això només passa en alguns. No, tots. Tots? Sí. No. Teves també n'hi ha de pífies, si és que no les esborrades, que no m'estranyaria. Que donarà algunes gotellades a la nostra ciutat, però temporals com els de la setmana passada, ni de bon tros els tindrem en una colla de dies. Però temporals. Para los que corremos y lo que nos corremos, todo el mundo puede disfrutar a su manera. Lo que nos corremos. Benvingut a Badalona. A què dona dret guanyar la Copa ULEP? Les 3 preguntes possibles. Talla. Les 3 respostes possibles són FIBA, Eurolliga o ULEP. Si voleu participar en el i de 4 entrades dobles pel proper partit en contra deixant-hi un espai, la paraula clau. L'skate és el fill del surf, és el surf de la ciutat. Va néixer com a pitxer. Joder. Aquesta moda, aquest estil de vida que va arribar l'skate Tot el que sigui rebaixar un impost, benvingut és. I bàsicament no tinc massa més a dir sobre el tema, excepte que jo també tinc un còmic que es diu Superport, dibuixat per mi mateix. badalonapunk.com i de la web badalonapunk.badalonacom.com. Nosaltres tornem demà amb més informació. Fins demà. I els barris de la Salut i de Llefià han acollit aquest cap de setmana la segona ruta de la diversitat religiosa. Ho veiem. Que és una persona... És que clar, no hi dos sin tres. Menys de 48 hores perquè es disputi uns dels Barça-Madrid.
amb més estrelles mundials de la història. Anem a conèixer... Tirem la prèvia del Barça, perdoneu. Si heu estat dels molts que han anat a passejar avui per les nostres viles, pels... Otra vez, vaya mierda que estoy diciendo ya. O la segona, per Tots Sants, plega el vano i obre... i treu els guants. Gràcies a la socialització de llibres, el cost del material es rebaixa fins a 120 euros aproximadament. Com els comentàvem, de mitjana, cada família gasta prop de 300 euros en material escolar per fill. Perquè de tant en tant ens agafa aquesta vena una mica així nihilista, narcisista, però en aquest cas no exactament, perquè el que volem fer és precisament fer un programa especial. Miquel, ¿dónde tienes el micro? Igual no tiene, tú. Escondido, va, dentro del de esto. Love to you. L'arquitectònica divideix la ciutat. Aquest cap de setmana s'ha inaugurat el Passeig Badalona, una rambla que recorre la ciutat de nord a sud i que s'ha construït gràcies al soterrament de la C31. Polítics i representants veïnals han sortit al carrer per celebrar la consecució d'un projecte que feia dècades que reclamava. Amb el soterrament de l'autopista C31 comencem avui, 14 de febrer de 2020, aquest informatiu. Hi ha, però, com sempre, d'altres qüestions. Unes 50.000 persones fan servir en el primer mes de funcionament el tren lleuger que connecta la línia Lila a Morera Pomar amb l'Hospital Germans Trias i Pujol a Can Ruti. El Club de Futbol Badalona aconsegueix l'apreciada plaça segona divisió després de guanyar per 2-0 al Sant Andreu. El Museu Nacional del Còmic i la Il·lustració inaugura una exposició d'il·lustradors badalonins. Pellejero, Portela, Roc, Benages i Climent són alguns dels autors que exposaran fins al mes de maig. És moment d'acomiadar aquesta gala, és l'hora dels adeus. Amb la mirada, evidentment, sempre posada cap al futur. Un futur que passa inevitablement per la Laura i els de la seva generació. Moltes gràcies a la TVB Band. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies i adéu-siau, fins la propera. Adéu-siau, gràcies. Fins d'aquí 10 anys.
setmana.